observem cada dia l'impacte de determinats hàbits de comportament en la prestació dels serveis derivats d'aquesta especial visió del món. L'ús intensiu del mòbil i el WhatsApp, inclús en funcions de vigilància, posant fins i tot en risc la pròpia seguretat, o la transmissió instantània d'informació que pot comprometre la reputació corporativa o els drets dels ciutadans i altres que tots coneixem. La connectivitat i la necessitat de màxima informació poden comprometre valors tan rellevants com el respecte, la imparcialitat, la seguretat, la responsabilitat i es poden confondre també amb la transparència. Els comandaments de totes les escales i a la vista d'aquests comportaments ens queixem de la falta de motivació de la gent jove, de les noves generacions. Expressions com ara, això ja no és com en el desplegament, que la gent estava implicada i compromesa, la gent ja no té iniciativa, es queixen per tot, mai hem tingut tant material i tot i així es queixen. Mai estan contents, ells no han hagut de fer un atestat amb una màquina d'escriure, etc.